El bàsquet és un esport d'equip, però també és un esport que sense l'afició no té sentit. Per això, quan guanyem, ens agrada dir que és la victòria de tots. Bombonera. Les victòries no arriben soles. Arriben quan ho fem tots junts, animant, empenyent des de la graderia. I ja ho deien a l'antiga Grècia. Ells hi van posar un nom per anomenar la victòria de tots. Ells ho van dir Nikos. Andorra, the victory of the people, the victory of la Bombonera. My pop.